L'objectiu de la jornada és donar a conèixer una mica en els ajuntaments de la comarca tots els temes que estan en l'actualitat sobre l'administració electrònica. Som una comarca amb ajuntaments relativament petits o bastant petits i a vegades costa una mica poder adaptar la seva forma de treballar a les noves tecnologies per donar al ciutadà l'administració electrònica. La idea és que es debati i que es coneguin entre ells els tècnics i, per tant, que puguin arribar a una conclusió de en quin estat està el nivell d'implantació de les noves tecnologies i que puguin fer mesures conjuntes o que puguin treballar conjuntament. Els tècnics que treballen en l'administració el que fan és posar les eines a disposició de la ciutadania per tal que la ciutadania es pugui relacionar de manera electrònica. El que estem fent aquí és que els tècnics, quan implantin un canvi tecnològic que estigui a disposició de la ciutadania, sigui correcte i que la gent el pugui fer servir correctament. Els ajuntaments s'han de posar les piles. És cert que la ciutadania està molt avançada i cada cop fa servir més les noves tecnologies i que els canvis en l'administració són molt més lents. Primer, perquè s'han de pensar molt més bé. Segon, perquè han de complir un règim de seguretat i un règim de que sigui correcte el procediment que s'està implantant i, per tant, això fa que la ciutadania vagi un pas endavant amb la implantació de les tecnologies. Des del gener d'aquest any la llei és vigent, per tant els ajuntaments haurien de tenir tots present que els serveis s'haurien de poder donar al ciutadà a través d'internet. El problema econòmic, i més tal com estem avui en dia, és potser el que ho para una mica i per això volem explicar una mica els serveis que venen subvencionats i gratuïts a través de la Generalitat de Catalunya. La tipologia de municipis petits implica que el nivell d'implantació de les noves tecnologies sigui molt diferent. Segurament un ajuntament com Palafrugell té molt treballat el tema tecnològic i, per tant, pot fer els canvis molt més aviat que un ajuntament molt petit. Però aquí la responsabilitat dels ajuntaments grans i del Consell Comarcal és de donar suport i d'oferir les eines també perquè es puguin implantar en els ajuntaments petits.